San Nicolás varón bendito, confesor de Jesucristo, la gallina que encontramos, mando el rey que la matamos, este gallo cantador ha de morir, señor, por los niños de la escuela que han de hacer una cazuela por aquí y por allá. Interpretant el sentiment i els anells del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. D'acord amb el president de la República Federal Espanyola, senyor Nicet Alcalá Zamora, pel qual hem ratificat els acords presos en el Pacte de Sant Sebastià. Ja la tenim. Encara em sembla que assumir. Com està? Lliguem caps. El 12 d'abril es fan eleccions per regidors. Tothom hi va. Tiren uns paperets dintre les urnes, arriba l'escrutini i en lloc de sortir-ne un ajuntament en surt un quilomètric embolicat en un gorro frigio. El gorro frigio pel poble, el quilomètric per l'amo de tot, el Sebastià. L'endemà obro la ràdio i en lloc de sentir allò de Calcetines Montfort, sento: s'ha proclamat la República.
Quan jo hi he acabat la pasta, m'has plantat a la francesa, m'has escurat a les bujaques i m'has dat el passaport. M'empenyo fins la camisa i així si em pagues bona peça. Com que quartos no em pots treure, no vols carregar amb el mort. Jo que per tu deixo un dia la... Les nenes maques al dematí salten i reguen, salten i reguen. Les nenes maques al dematí salten i reguen el teu jardí. Jo també rego el meu cor. Jornada de 8 hores és una cosa legal. Els burgesos ens volien fer la por i els obrers de Llobregat no en tenim no. Doncs no es creguin que siguem com abans, que per menys de 5 cèntims ens en feien fer els gegants. Els obrers trempats com sempre. Jo mateix, com a president de la Generalitat de Catalunya, jo que vaig demanar-vos el vot per al nostre estatut, el primer en anunciar-vos que l'estatut acaba de ser votat al Parlament de la República. I vull ser el primer en dir-vos-ho per agrair-vos en el moment en què veiem coronat el nostre esforç, l'admirable esperit de disciplina de què heu donat proves durant tota la seva discussió al Parlament, envoltant sempre. Avui, senyors, el governar és el més fàcil que el món hi ha. I tant! Com que les coses van tan bé.
A mi Virgen sincera y fiel, te por favor, verás qué ilusión volver con él y a todo nuestro amor embriagador. Tú has de lograr deshonrarlo con mi besa, por luz de placer poder soñar y ver que soy tuya igual que ayer. Anda yo cual concebí, renaces volviendo a mí. Es flor del vivir, saber sufrir, la sed de amar, que al fin sin duda al devolver el ser que nos hace enloquecer.
reineta té una nit que la porta trasbalsada, ni de dia ni de nit pot estar-ne sossegada. La reineta sent l'amor que la crema i la tormenta. Si trobés un aimador, prou seria